I jo la tresorera. I si recordem que al final tenim numerets per a la rifa d'un pernil, tot per a recaptar fons per a la nostra associació. El pernil no és de pota negra, criança de 36 mesos, un aroma complex, en notes de roset, fusta, floridura noble, un dolçor molt sutil, una acidesa 3, no 5,9, i una salinitat del... Ai, mar, que no ho trobo. Bé, ella és Encarna, la nostra secretària. Lo que es volien dir... Lo que volien dir és que ja tenim la loteria de Nadal. Sí, també. I que també poden fer socis col·laboradors de la nostra revista per una mòdica quota mensual. Bé, el que es volien dir és que des del nostre club estem organitzant una sèrie d'activitats complementàries. Per això, avui hem programat una obra de teatre d'este gènere que tant ens apassiona, el policial. Sense més demora... Bueno, sense més demora, però abans volíem dir una cosa, Volíem recordar-los que poden fer fotos, vídeos, també compartir xarxes, però això sí, posar el mòbil en silenci, sisplau. Bueno, posar per aquí, però no sortiu per aquí per agafar qualsevol bitllet, no, quedeu-se aquí, que ens tenim que veure, Bé, ara sí, sense més demora... Bueno, recordin que només són 3 euros els numerets. Així que, bueno, doncs sense més dilació, el que farem avui serà presentar-vos l'obra del gènere policial que tant ens agrada, que es diu... Aviam, un segon. Pèls i pèls, pèls i monyo... Amb tots vostès, per un pèl! Estimada! Princesa abbracciate!
A mi mare era mis canales, pero el 25 patillo. Oye, ¿volete a Titania? Dame una volta. Oi, clar que sí! Una, dos i tres! No m'ho havíeu dit? El què? Que havíeu comprat davantals nous? Ai, sí, que encara no s'havia vist! Sí, volíem una cosa ben moderna, però nova a la imatge del nostre local. I quan es va veure vam dir... Esto és aquí! Ai, no sempre estem d'acord en tot! Som uns bessons molt ben avinguts, llatinetes. Ja pot passar l'arrendador, senyora Subroca. Ara volem canviar la tapisseria del sofà. El color de les El parets... drapet... Què és això? Ai, són ells que estan a dalt cuinant. Tenen els fogons a tota pastilla. Que consti que he hagut de recollir tot el desastre del magatzem. A mi em paguen pipí molt poc per cert, per netejar el seu negoci. No per anar recollint totes les seves porqueries. Que no són porqueries, són productes de cosmètica. Escampats de qualsevol manera. No estan escampats, Trini, que estan en caixes. Escampades de qualsevol manera. Ai! Trini, estos crits no són gens bons de la meva taquicàrdia. Trini, no ves que hi ha clientes? Disculpa, Blanca! Que divertit, només per això ja val la pena vindre. Bona tarda. Assistic amb puntualitat suïssa. On està veient aquest restaurant? Vostè també és electricista? Necessito pa casa meua? Reparacions a model. Convertint qualsevol desperfecte en art per a la seva casa. Aigua, llum... L'aixeta està en una pica del magatzem. I quan cola l'aigua fa un soroll estrany. I a partir d'ara l'aigua correrà uns sons de riu cristal·lí per la seva canonada. Trini, acompanya este senyor Mase. Ara hem de fer via turística. Després de vostè, senyoreta. Senyoreta, que ranci. D'on has sortit tu? D'una pel·lícula de la postguerra? És que arriba l'olor del menjar. Què és? M'estan trencant el tot? Ai, Blanca, és gulaç! És una recepta personal de la meva germana, moi, que anomenem gulaç de la moda perruquera. Ai, no t'apica, Héctor, mira que m'estic que el gulaç l'havia de vigilar ell. Li hem doblat la dosis de còmic i li hem afegit ginebra i mantega. I després, com a toc final, un poquet de crevell. Això és un autèntic carnaval de sabors. No me l'agafa. Teniu convidats? Ai, sí, és el grup de teatre de la Unió Benèfica de Perruquers i Barbers. Estem en plena renovació de plantejaments. Prou salsuera i sainets. Ara el grup se diu Perruca Troupe! Esta nit decidirem el pròxim espectacle. Per això organitzem la party. Quan estiguin tots junts, vinga-hi! Però del bo, no us penseu. Tinc una caixa sencera de Sant Asensio. Per això, es faltarem de gulaç i quan estiguen ben farts i ben pets, aleshores no tindrà més remei que... Triangle que nosaltres volem! I quina obra voleu fer? Ai, és bonic de ganes de fer. Hello, Dolly. Ai, aquí ja se la llaman en el nas, no? Sí, Barbra Streisand. Què? Qui s'estressa? Ai, ningú ja ja. Cada vegada que veiem la pel·lícula, ai, no sabem què s'agafa. Sobretot aquella escena que està ahí dalt de l'escalinata, amb les plumes al pèl, el vestit dorat, i sabeu què té? Hello, Dolly. Well, hello, Dolly. It's so nice to have you back where you belong. Ai, és fabulosa. Estem tan enamorats. No sé com podeu suportar-los tot el dia. Amb resignació i moltes aspirites. Doncs a mi em fan gràcia, són millors que la tele. Ui, ai, no! Ja tornem a ser, la Goula. Oh, Isabel Goula, quina pianista. Aquesta dona diuen que està fatal del cap. Ai, Déu, de la famosa Isabel Goula. Sí, diu tal, és la propietària de la casa. Sí, pensava que estava morta. Encara no, és etern. I quina edat deu de tindre? Isabel és més vella que el món. Jo crec que ella feia de cambrera la nit del Sant Sopar. Això és sorprenent. I què toca? Què ha de tocar? El piano? Ja veuré dona, però quina peça. Jo no tinc ni idea. Els marinors! Salut. Ens vol afonar el negoci. És una mala bèstia. Però us asseguro que no anem a quedar-se de braços creuats. La setmana passada ens en vam faltar i vam dir això s'ha acabat, Això s'ha acabat! A l'infern amb esta mala bèstia! Hem de cridar a la policia, als bombers, als municipals, a qui faci falta. Però veus el capaç de seguir a la policia? No vindré volant. Oh, però els telèfons devien
van vindre, però va ser espantós. Només estava entrant la policia per aquesta porta, vaig amar bèstia, deixa-hi tocar. Ho veus? És que té superpoders, la mala bèstia. Escolta, ja que la música ha parat, què pensen fer de mi? Oi, vostè. Vostè està sempre en els meus pensaments. Ai, pobra Isabel! Jo me'n recordo quan Isabel Houla era jove i famosa. El meu home i jo havíem anat a veure'ls. A veure-la tocar. Mai no ho oblidaré. Vestia uns models increïbles. Sempre de color blau elèctric. Ui, un color preciós. Oi, quan sortia a l'escenari i s'asseia al piano, tot el públic quedava hipnotitzat. I què li va passar per aquests escenaris? Jo el que recordo la seva famosa crisi nerviosa. Una crisi nerviosa? Ui, sí, la història més al·lucinant. Disculpe, ¿el lavabo de señors? Allí, pujant l'escala. Primer replat. Gràcies. Escolteu, tenim a Isabel a l'Albert Hall de Londres. Arriba ella, tota majestuosa, al mig de l'escenari. Saluda i comença a tocar. De sobte, les seues mans comencen a alçar-se així, com si les inflessin amb gas. Amb gas? Sí, gas, com si un gas les pugés així, amunt, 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 i ella vinga a voler-les fer baixar fins al teclat del piano, però res, impossible, era com si les seues mans hagueren començat a pensar pel seu propi compte i vinga a anar amunt, amunt, amunt. Ella no podia fer res, així que es va alçar, va fer una reverència ben majestuosa i se'n va anar de l'escenari. Mai va anar al piano públic. Quina cosa més horrible! M'estic reixant. Ai, mare meva, senyora Carlota, un d'aigua, per favor. Ai! Ho veuen? Ens van tocar els nassos! Escolta, pensen afeitar-me o què? Ai, sí, perdoni. Està fet tots els possibles per fer-nos fora d'aquí. És que en realitat, si agafés una peça i la toqués sencera, també faria. Però no, ella no. Tot el sant dia fent escales i exercicis. Que és patatataquí, patatataquam, patatataquí, patatataquam. Para i torna una altra vegada. Patatataquí, patatataquam. Escolta, per què conti d'això que te la vas a navalla, home? Tranquil, Toni domina la navalla a la perfecció. Ai, per què no es posa còmode i es relaxa? Això serà una experiència plena d'atractius i novetats per a vostè. Que m'ha tallat, escolta! Toni, que l'has tallat? Ai, avisa que te'n paguis! Sandra, per bolsita, vaig. No m'ha que he fet un curs en primers auxilis. Primer pensar, vaig a la miqueta. Però transportar, Després li donaran un xupa-xup, al cuidador per acabar de curar. Jo li bufo! Senyora Roca, és el que li deia. I per què no parleu amb un advocat? Ui, sí, ja ho han fet. Però l'únic que li va saber dir l'advocat és que si el piano es molestava, que es defensés. Com? Doncs, per exemple, donen uns cops a la canonada de la calefacció. I ho heu provat? Això he fet. Piquen! Para una vegada, para puta! Fica't el piano en el cul! Oh! Ha parat? Amb tot el descanca, segur que llavors acollonit. No havia funcionat mai. Com ho tenim, això? Pica bastant. Ai, senyor, que cura! Que m'ho prometia. Ja n'hi ha prou! Aquest home ha fet un escambatall de 1000 dimonis! Ha posat uns 50 cananetes pel terra fent formes geomètriques! Ha tirat els draps per tot arreu fent gestos estranys! Ha mogut mobles i ara es limita a mirar l'aixeta a un pan de nas mentre fa... Señorita Trini, vostè no entén que l'ansietat té l'ànima arrovellada. He de connectar amb ella abans d'intervindre. L'única de connectar és la rosca! I no em digues senyoreta! Ai, d'acord, Trinitat. Trini! Senyor Amador, fas el favor de trobar l'aixeta dins el magatzem impecable. Amador no repara. Amador restaura amb precisió microscòpica. I no es preocupen pel magatzem. A partir d'avui vostès no tindran un magatzem. Vostès tindran un espai escultòric
de proporcions àuries. El sostre serà la capella Sistina. Cada paret serà un Velázquez. Doncs ara mateix no serà un Picasso. Miren, si és home... Trini, no haguessis faltes tu! Molt bé, molt bé. Vostès sabran. Trinitat. Trini! ¡Ay, el señor Llorens! ¡Ay, no está la valla! Habla, por favor, de calmarnos. Però com anem a calmar-nos? He estat a la volta que veig igual de botxos que ella! Hem intentat parlar amb Isabel 1.000.000 de vegades! Doncs alguna cosa haureu de fer, no? Ay, ¿y por qué no pusiste a pagar en ella, Alicia? Jo? Sí, tú. Si te pasas todo el día pues a la casa de Isadora cada 2 minutos. No sabia que eren amigues. Uy, sí. La Alicia y la Isabel son cool y un glycan. Ai, no! ¡Ens està provocant! Ens està provocant! Anem Alicia, Sandra, vigileu el saló. a fer que ella escampia. Encara que siga l'última cosa que fem en este món! Escolta, jo ja he dit prou, quan tornem ja m'hauràs sortit la barba una altra vegada. Senyora Sorroca, vostè ja pot passar la seva. Saló de perruquería. Qui? No sé qui diu. Ah, sí, un moment, miraré a veure si està. Senyora Sorroca! Senyora Sorroca! Senyora Sorroca! Que té una telefonada. Una telefonada per a mi. Qui és? És una veu d'home, jo crec que és el senyor Sorroca. Ai, no. Dis-li que no estic. Ho sento, no està. Sí, ja ho sé, però és que vaig a l'assecador, totes pareixen iguals. Ai, i jo què sé, jo només treballo aquí. Escolten, jo me'n vaig. Ara, un altre client que se'n va. Sandra, vaig a tirar això. Ai, vale, jo me n'ocupo de tot, ai, quina emoció. Això s'ha quedat molt avorrit. Sandra, jo me n'aniré al magatzem a veure què fan aquell parell. No, no, això no ho puc fer perquè això és una zona privada. Clar que sí, dona, que jo soc com de casa. Que no, que me tirarà la bronca a mi, senyora de Mel. Ai, un santo, estic revoltat com un polp. Sandra, Alicia, que teniu salsa de fruites? Ai, mare! Hola, sóc jo. Arribaré una mica tard. Has estat meravellós abans. No et preocupis, ja està fent. Adéu. M'has matat! Sí, calla. Contesto per compte. Què? On guarden les tirites? No ho sé, mira el magatzem. Aquí? Què és aquesta olor de cremat? Uah, alguna cosa es crema? Vostè! Torne, per favor, alguna cosa es crema! Uai, ha de ser l'assecador. Socors, ajuda! A mi, ajuda! Com es fa aquesta cosa? No ho sé. Explotarà, me'n vaig d'ací. Què
Nicuso. Sí, comissari. Silenci! Tot el món contra la paret. Mans en l'aire jugadores. ¡Ay, no! ¡Aquí estás! Però si jo he de marxar les canàries! He dit que silenci, desenals. Vinga, desenals. Això no fa falta, inspectora. Poses dreta. Ai, no dispare, per favor! Qui és? ¡Una pistola! ¡Ay, no, por favor, no busques! Vostè, deixen a sa dona. Si s'ha desmayat. Que la deixen. Ai, ja estic bé. Senyores i senyors, soc el comissari Romero. Ella, l'inspectora Vilaplana. I jo soc la tècnica Forner, però podem dir Miqui. Deuria ser Goofy Bruto, la seva nòvia Mini. Silenci! Eren tots membres del subgrup d'homicidis de la policia, senyora. Homicidis! Vol dir que ha vingut l'assassinat? Probablement això és una investigació d'homicidi. Això és l'escena del crim, comissari. Un puto basal de sal. ¡Ay, no, pero si le tan dolça! ¿Qui pot haver fet una cosa així si era un àngel? Miqui, llis los esnets. Enseguida, inspectora. Tenen dret a guardar silenci. Qualsevol cosa que facin o diguen podrà ser utilitzada en la seva contra de l'inspectora, no m'entenc això. Inútil. Tenen dret a una trucada telefònica. També poden parlar amb un advocat en cas d'interrogatori. I si no en tenen, poden parlar amb un advocat d'ofici. Comissari! Amant de paret, per la lectura. Mire, voldríem oferir la nostra col·laboració com a consultores externes. Tot i que per la nostra associació s'agrairia, Correcte. Segons l'article 22, capítol 4 del manual del CSI, ara cal identificar els sospitosos. Oh, quina paciència hauré de tindre. Està bé, vinguem per aquí. Digues, comissari. Si ja m'ho diu ma mare, ja que sóc massa bo. Sí, documentació a tothom. Vostè primer, senyora. Així que, Això és American Express. mai no surto de casa sense ella. El seu nom. Elisenda Pernis i Segura, de Surroca. Porta una bona pedra en este nit, senyora. És el brillant del Surroca. Desgraciadament, la poseïdora del brillant és víctima de la maledicció del Surroc. I quina és la maledicció del Surroca? El senyor Surroca, naturalment. Vostès, noms. Toni, Tània Vidal, perruquers unisex! I vostè? Alicia Marco, treballo aquí. I jo, som la Sandra, jo només ficava el tint. Vostè que agafa dones. Identifique's. Eduard Llorenç, antiquari. Eduard Llorenç, antiquari. No coneixia ningú que digués antiquari de cop. Ah, sí, Eduard Llorenç Castell. Ja diria jo, perquè jo soc Ferrer i Forner, però antiquari... Antiquari, coneix algú dels presents? No ben bé. A la senyoreta Alicia Marco tampoc. Se m'he ensopegat alguna que altra vegada. Jo diria que m'he trompesat i caigut en eixa pedra. Que una pedra? Al ronyó. Mare de Déu, això és molt dolorós. És pitjor que un part. Vostè qui és? La nostra iaia Agustina. Agustina Gila, per servir-la. Jo vaig néixer el 12 de gener de 1935. Aquell dia feia tant de fred que va nevar a vora mar. Ma mare sempre contava També que el nom és suficient, senyora. aquesta lluny no els interessa res de res. Remei Cardona, clienta premium. I jo soc la Blanca Gala i volia la meva documentació! No és per res, però jo així no puc treballar. Este poeta amb clau anglesa us està inundant el magatzem. Diu que la fuita d'aigua li recorda a una font del Renaixement. Teniu el magatzem que sembla Venècia. No entén la bellesa del desastre. Com l'aigua busca el seu camí, com l'ànima busca la poesia. Estic connectant amb ella abans de domesticar-la. Estic content de tu, i com no ho arreglo?
L'aigua són les llàgrimes de la meva terra. És per les seves emocions. Ai, jo també me'n vaig. Vostès queda. A mi m'espera un avió a les Canàries i no em poden retenir més. Soc una ciutadana responsable. He vingut ací a fer-me la vida del pis i no m'he mogut de baix l'assecador. No, això és una mentida descarada. Quan he entrat aquí, ella no estava baix de l'assecador. Això és cert. Este senyor intenta amagar evidències que l'afecten. Quan ha vingut d'aquí dins... He vingut del carrer, no d'aquí dins, del carrer. Doncs siga que vingues, portant les mans plenes de sang. M'he tallat, ha sigut un accident, comissari Romero. Romero. Ha anat corrents a la pica i se les ha rentat. Sap què vol dir? Això segons la meva opinió. Isabel Goula estava tocant el piano i quan jo he entrat aquí. Estava viva i tocant el piano quan he entrat aquí. No necessàriament. Miqui, què tenim del pis de là? Ah, sí. Hi ha sang. Com que hi ha sang? I no només això. Un casset d'Isabel Pantoja. Un casset? I de la Pantoja? Pagaré això més antic que l'Agapeu. Però això no és lo millor. Han gravat música de piano damunt de la Pantoja. Però qui faria una cosa així? Un assassí. Això dic jo, un assassí. Sí, vull dir, un assassí que ha posat en marxa música de piano per fingir una coartada, falsejant així l'hora de l'amor. Això és el mateix que en l'assassinat de Roger Ackroyd de l'Agatha Christie. Correcte, molt bé, senyora. La seva coartada se'n va a la merda, antiquari. Miqui, vull anar a veure si han determinat ja l'arma del crim, per favor. Enseguida, comissari. Estic bé, no passa res. Bé, queda clar que qui ha matat Isabel Goula la pot haver assassinat i després posant en marxa el casset. Per tant, Isabel Goula probablement ha sigut assassinada per algú que està aquí ara mateix. Vol dir que hi ha un assassí entre nosaltres? Ai, mare! Jo més bé diria que és una assassina. Oh, les dues coses. Ai, vol dir assassí i assassina? No m'ha fet atenció! No seria descabellat. Si es refereix a nosaltres dos, s'estan equivocant. Equivocan! És evident que vostès són dues persones de passions profundes, germà Fidal. Fa un moment, quan han sortit disparats d'aquí, no han fet cap esforç per dissimular el seu apassionament. Estaven rabiosos. Què diu ràbia? No és ràbia, ni molt més. El que passa és que som Leo. En estos moments la lluna està a la casa vuitena, Saturn està molt pròxim i... Deixa estar segurosco, pare. Han comès mai cap delicte? No! Bueno, en realitat sí, però fa molt de temps. Ah, Han passat una vecina de contrabando per la frontera d'Andorra. Però eren molt petits i la seva mare els va obligar. Sap on la vam amagar? no m'interessa. Deu ser s'havia atacat alguna vegada Isabel Goula. Atacar-la, Isabel, si som incapaços de matar una mosca. Som superbons xiquets. Som uns xiquets molt bons. Comissari Romerales. Romero. El diuen Romero. A mi em pareix important una qüestió. Coneixia a Lidia Marco, a Isabel Goula? I quan diu coneixia, vol dir... Coneixia? Un moment. Intenta dir-me que Isabel Goula i Alicia Marco estaven embolicades en una espècie de relació... Pot dir lesbiana perfectament, senyor comissari, que estem en el segle XXI. O està bé? D'una relació privada entre Alicia i Isabel jo no sé res. Alicia pot ser molt reservada quan s'ho proposa. Què vol dir quan diu reservada? Vol un exemple? Sí. Jo no sabia res de la relació d'ella amb este senyor. Isabel i jo érem amigues bones, amigues, això és tot. Com ho coneixer, Isabel Goula? Doncs, no sé, l'any passat, fa un any mig, quan vaig començar a treballar aquí. No sé, al principi jo feia una mica de temorsa, perquè de fet com és una dona una mica estranya. Però a vostè li queia bé. Sí, Isabel era molt amable. I el senyor Llorenç? Quan el va conèixer? Ah, doncs no ho sé, potser l'estiu passat, o fa... Ja tenim l'arma del crim, comissari. Estàs fet un crac, Miqui. Esta vegada ho hem fet bé. Els fets diuen que la senyora Goula ha sigut apunyalada amb un estil
tisores de perruquer. Iguals que aquestes. Ai, perfecte, i sense eliminar com a sospitosos, que tal? Per què? Perquè si l'hagués matada, m'hagués fet servir unes tisores de perruquer. Ens hauria assenyalat com a culpables. I en què l'hauríem fet? Ai, no sé, doncs en un ganivet, o potser una pistola, Mira, o llançar-les mira, als mira. baix, o no pot haver de cosa, però les tisores, el tall se fa malbé, no serveixen per tallar els cabells. Li dic per experiència que quan la gent vol matar algú, generalment no pot triar l'arma. I en un crimen passional no sempre s'utilitza l'eina més adequada. Això ja ho diu la Jessica Fletcher en el capítol 38. Doncs em penso que qui l'ha matada ha utilitzat unes tisores de perruquer per a que parega que hem sigut nosaltres. Sang! Sang! Eso es ridículo. Ah, sí, senyor Llorenç? Sí, señor Andrades. Romero! Sí que no viste Isabel Goula. Tenía relacions comercials amb ella. És cert que esta tarda tenia una cita amb la senyora Goula? Sí, està ben informada. ¿Sobre qué era la cita? ¿Le puedo preguntar? Sí. Puc preguntar sobre què era la cita? Sí, bon. ¿Sobre qué era la cita? Per a vendre el seu piano. El seu piano. Qué extraño, ¿no? No. Es que tenía dificultats econòmiques. A veure que li paguem, segur que no. Sabe que vostè té antecedents, Llorenç? Compra d'objectes robats, tràfic de xecs i targetes de crèdit, falsificació d'entrades a grans espectacles... Que vayan ràpid, no? La senyora Goula sabia que vostè i Alicia Marco eren amics? Ho havia de saber. Alicia i jo ens vam conèixer a casa mia. I què feia a casa d'Isabel Goula el dia que va conèixer a Alicia Marco? La senyora Goula volia vendre una calaixera isabelina. I va comprar-li la calaixera? Sí, i havia tornat a fer el piano. I què té a veure Alicia Marco en este negoci? Esperava que Alicia influís a l'Isabel perquè em venguera el piano al preu que jo feia. Penso que Alicia és una dona amb bon nas per als negocis. Jo? Oh, pobra de mi! Ah, sí? I quina classe de piano tenia la senyora Goula? Doncs no sé, com tots, negre, amb tecles blanques i negres. Però sap la marca? Sí. Quina? Straight-off. Deu voler dit Steinberg. Sí, pot ser. Estem parlant de 15 o 20.000 euros. Sí, pot ser, però l'Isabel no li ha venut mai el piano. I jo li feia creure a l'Eduard que li volia vendre i així ell l'anava a visitar. Llavors, per què ella volia que ell butxés? Pues perquè era una dona gran i solitària i a ella li agradava que se li fes cosites. Ella es mopava i li ensenyava detalls, parlaven del passat també. Ai, i sospites que hi havia alguna història entre ells dos? De cap manera. I entre vostè i el senyor Llorenç? Està interessada en la meva vida musical, que li van bé les coses per casa, bé. Quina violència! Doncs tenim bé una relació, suposa que això és cap crim. El que subscriu és el xantatge. I va trobar cartes dins la calaixera? Cartes. Sí, cartes. Sí, algunes. De fet, este era un altre dels motius per vindre a voler l'estatal. Pensava tornar-li-les. Ah, sí? Sí, així les té. Isabel escrivia cartes a Alicia, on és el xantatge? Sí, però jo aquestes cartes no les he vist mai, Escolta, totes porten el seu nom i adreça. Ja, però no tenen ni segell ni notícies. Jo soc policia, no carter. Estimada Alicia, els seus dits mai! Això és confidencial. Goula era una dona amb una reputació professional per conservar. Imagino que hauria fet qualsevol cosa per evitar que vostè fes públiques aquestes cartes. Disculpe, i no seria en este cas que era ella la que volia matar amb ell i no ell amb ella? Molt bé. Disculpe, comissari Romerales. Romero! Bé, deixa'm estar les cartes. No és cert que la seva relació amb Alicia Marco no tenia res a veure amb els seus diners? Però si no en té ni sí. Però la senyora Goula sí. I què? I què? Vostè sap perfectament que Alicia Marco és l'única beneficiària del testament de la senyora Goula, no? No, no ho sabia, però ja ho havia sentit a dir. I vostè, Alicia Marco, és per això que volia veure Isabel morta? Per tindre la seva pròpia perruqueria? Ara vostè és la beneficiària del seu testament. Ni tan sols sabia que havia fet testament. Li deixa tots els diners. És això el que volia d'ella, els seus diners. Diners? Érem amigues. Això és tot. Puc preguntar-li com sap tot això? Sí, pot. La senyora Goula tenia una cita amb el seu advocat demà al matí. He parlat amb ell i m'ha dit que la senyora Goula volia modificar el seu testament. Clar, i per impedir-ho he pujat d'escales amunt i embolsat unes tisores al coll de la Isabel. I després, Alicia i jo
fugirem en un descapotable i ens donarem la gran vida amb els diners de la vella. No és això? Hauran d'inventar alguna cosa millor a vegades. Doncs per a mi la cosa està ben clara. Doncs com la cosa ja està molt clara, me puc anar. No tan ràpid. Ara ve el millor. Ai, tot això és molt tràgic. Romerales. Comissari Romero! Comissari Romero! No, mira, de veritat, estic horroritzada. No podem pagar això en un lloc més convenient. Clar, potser podríem quedar un dia per dinar tots junts. Dona, això és una investigació seriosa. Ai, però jo no sé res de la pobra Goula. Capità, Comissari! Comissari! aquí hi ha moltes preguntes a l'aire. Per què quan ha trucat el seu marit no ha volgut atendre la trucada? mai m'ha agradat sentir-me perseguida ni aquestes ganes de controlar-me. I com sabia que la trobaria aquí, ja quasi controla les trucades anades a la perruqueria. Clar que no. Llavors, com sabíeu trobar-la? M'imagino que deu haver trucat a casa i Manolo li deu haver dit on estava. Qui és ese Manolo? El meu xofer. El seu xofer? Sí, el meu xofer. El meu xofer. Ei, usted no pot passar, és Senyora presa, vaig a fer les fotos. Senyora, vostè és sospitosa? Insolent, quina falta de Però respecte. què dimonis? Ve a fer unes fotos per la premsa d'autorització. No, que no ho han sentit. Te llama el fi. Ai, sí, la ha matat en unes tisores de perruquer com estes. Oh! A mi no em faci fotos, que aquesta nit no em cremeix. I del mòbil del crimen sabem alguna cosa, senyoreta? No sé si vingut a posar-me el tips. Héctor! No teniu el personatge! Com m'heu descobert? Per la veu. Ai, la vida deve canviada. I collons és vostè? Fora, premsa no. Està bé. Ai, m'heu descobert. Ai, quina odissea per arribar fins aquí. Primer un camí de la mudança, bloqueant el pas. Després semàfors ben roig. L'aparcament està a la zona fatal. I quan arriba així, un cordó policial. Sort que els actors tenim recursos per a tot. Ai, em presento. Soc Héctor, amic de Toni Tània, del grup de teatre. Actor i dramaturg. Ai, molt de gust. 2 besets. Uy, ay, Agustina! Ay, sí, Natalia, recorrido. Has berenat? Vols unes magdalenetes? No, moltes gràcies, senyora. Realment, contentem. Ai, sí, t'esplate. Ui, vostè també de la policia. Però es pot saber què fa vostè així? Ai, jo soc l'encarregat de gulaix per a la festa d'aquesta nit. El gulaix s'ha cremat. I dic, trobo este home d'ací ara mateix. I repassa el perímetre. I no em podré quedar? Estic escrivint un espectacle nou i això m'aniria molt bé com a treball de camp. Que això no és cap comèdia, senyor. No, que no, és una comèdia, és una obra policia que també hi ha un assassinat. Miqui! No complique utilitzar la força. No, jo m'hauria de quedar, sí. De fet, jo hauria estat visitant el gulaix. Si no hagués sigut per el camió de l'ambulança i l'aparcament... Ajudeu-me! Val, me'n vaig, però ja sé que ficaré el nou espectacle. El periodista vol averiguar tota la veritat sobre el cas, però el policia redueix la llibertat d'informació. Però per què és tot tan difícil? Uy, pero si en esta perruquería siempre es total, sí, señor Romerales. Romero! No es preocupe, comandant. Jo sé com fer-lo més fàcil. Tenim l'informe pericial amb l'hora de la mort? Hora de la mort de les 4:15 i les 4:30. Què més tenim en calma? Segons les meves anotacions, les causes de la mort han sigut diverses ferides d'arma tallant el cop. L'arma ha sigut identificada. Unes tisores de perruquer trobades al costat del cadàver. I els motius? Tenim 2 motius. Tenim 2 germans que l'odiaven. Tenim un antiquari amb antecedent i un pla de xantatge. Tenim una hereva que demà mateix podia ser desheredada. I cap dels quals encara no va comprar ni un numeret per a la rifa del pernil. Deixa estar a la rifa, Mercè. Escolta, que aquí hi ha més gent.
començar a descartar, ara hauríem de fer la reconstrucció dels fets. Efectivament. I aquí s'hauria tingut una idea que ens ficarà les coses més fàcils. Senyores, senyors, tornarem a començar des del principi. Sí, però llums de públic, per favor. Llums de públic. Senyores, senyors, benvinguts a la part més emocionant de la nit. L'assassí o assassina està entre nosaltres, però menteix. Quina vergonya! Correcte, tal com diu la gran dama del misteri, la Jessica Fletcher, els fets són com les vaques. Si els mires de front directament, generalment et porten on vols anar. I nosaltres les munyirem fins que surti la llet. No, però la veritat. Per cert, els llibres de la Jessica Fletcher els tenim al fons a una paradeta amb un 10% de descompte si són socis. Vol començar d'una vegada, hòstia? Per això necessitem l'ajuda de tots vostès. Vostès des d'ahir ho han vist tot. Nosaltres reconstruirem els fets i si algú de sospitosos menteix, vull dar-se la mà. Sí, la mà. I si no els veig, em criden l'atenció. Aturarem l'acció immediatament. Ha tingut vostè molt bona idea. Qualsevol detall que no s'ajusti a lo que aquí ha passat anteriorment pot ser crucial. Entesos? Molt bé, doncs comencem la reconstrucció. A veure, tothom, al lloc on estava, abans com abans d'entrar la senyora Surroca. Repetisquen exactament tot el que han fet, exactament de la mateixa manera. Ara hem de repetir tot el que hem fet? Sí, Corre-me! Jo faig cada dia el mateix. Cuando te vayas a desmayar. Señor Llorens, on estava vostè? Ja abans. I vostè, senyor Vidal? Ay, yo a nada tema, pero aquí me va a faltar y me estaba preparando para enterrar a usted, que no se me contaba. Li asseguro que no oblidaré mai. Ay, eso será como una obra de teatro. ¡Acció! Sempre m'habiliti això! Aviam. Un mimetisme perfecte entre la senyora Surroca. Pot entrar, senyora Surroca. Doncs no he fet res d'especial. Li he donat a Alicia el bolso i els paquets. Exactament. I nosaltres l'hem saludat. Que té una bon canari, senyora Surroca. Els canaris ens agraden molt l'enciam. I després jo he acompanyat a la senyora Surroca al rentador. Sí, y mientras tú le rentabas els cabells, yo esmolava la navalla per afaitar al comissari. I després de rentar els cabells... Un moment. No falta ningú, encarna? Sí. Falta el Trini i Amador. Sí, però ells no han pujat en cap moment dalt, que s'han estat al magatzem dos èxits. Sí, no ho trobo, ho sento. A veure, vostès, han pujat Trini i Amador en cap moment per les escales? Bé, aleshores era millor deixar-los tancat al magatzem. ¿Els descartem com a sospitosos? De manera provisional. Ay, sí, ya las como arriba, ¿lo calculas? Y me van a tragar de vomitar. Ay, y nosaltres encantat. Hello, Dolly, well, hello, Dolly, woo! Estos son millors que la tele. Espera, aleshores ha sonat el piano. Exacte. I això ha fet? Ai, no, la moula! Y es con este hombre allí que tocaba Rachmaninoff. Salut. Gracias. Després, de sobte, la música s'ha parat. Perquè se'n recorden, no? Sí, jo me'n recordo perquè ha sigut quan vostè li ha dit a Toni que continués afaitant-los. Y ahora es con este hombre San Anás, ¿no? Sí, senyora, sí, he recordat que tenia el cotxe mal aparcat i he sortit de canviar-lo de lloc. Ha anat a aparcar? I a on ha anat? Res, al lavabo. Y a veure un moment, ¿no sabían de tu maletín? Sí, tenia de aquí, suposo que això tampoc és un gran crim. Es extraño que puedes necesitar un maletín al lavabo. Els maleteres, per exemple, senyora? Oh, que poli!
Va, no l'he tallat, l'he fet una esgarramida de res. Clar que m'ha tallat, espècie de samurai. Sí, perquè l'Isabel estava tornant boig. I li ha anat a curar-la a vostè i li ha oferit un xupa-xup i vostè me l'ha rebusat. És quan Alicia va parlar amb l'advocat que opinava que si la música us molestava podíeu picar la canonada. Sí, això hem fet. Hem anat a la canonada i hem dit... Ai, senyora Goula. No faça tant de soroll, per favor. No, senyor Vidal, no. Que el seu llenguatge jo l'he sentit i ha sigut molt més fort. Què han dit? Mala puta! Ha dit, senyor Vidal? Ha dit mala puta i que es fiqués el piano por el cul. Ja sé com de Juliano, Nosaltres? Sí, no utilitzat les paraules així? Calla, Toni Vidal. Vull que facin i diguin exactament el que el senyor s'assegura que han dit. Senyor, amb una boca així? Pica la canonada. Vol dir que vol tu repetir? Volen que ho repetisque? Segon intent. Pom, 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 pom. Més fort. Ai, cariño, eso es lo que me digo aquí. ¡Que piquen la canonada! A la cua. Fica't de cul al piano. Malapú también. Està bé. Encarna, avancem, per favor. Sí, ara la música ha parat i han entrat Trini i Amador que han vingut del magatzem. Estos dos millors tancats a lliris no criden al mal temps. Ja n'hi ha prou. S'ha acabat. El declaro en baja. Però, què és això? Això és lo que m'impedís treballar. Jo només vull netejar. Este, Leonardo da Vinci de les canonades, ho impedís. Ya no son mucha Trinidad, es l'obrera exaltada. I he fet un homenatge al seu laboriós treball. Un homenatge? Però si no puc ni fregar. Tu no busques que em tunes el mocho, no puc treballar. M'ha robat la panera per fer-li equilibri estructural. M'ha guisat els graus, faig un bunyol. Ai, és que no el veu. Mira, formen que la llum acaricia les formes, li dona un sentit sublim al seu esforç i dedicació. M'he inspirat en la bellesa de les seues mans quan treballen. Les meves mans. Les meves mans. L'únic que fan és xiqui, mentre netejo el brutes. Perdone, però vostè no fa xiqui. Ah, no? I què faig? Vostè fa xoco. Xoco? No, xoco no. Xoco. Però què dimonis estàs dient? Oye, l'escoltada abans, mentre feia la mà, feia exactament un si bemoll i atacava la primera nota, mentre que el segon xoco l'allargava. Xoco. I Vivaldi, realment esplèndid. Definitivament, és l'home que em fa traure fum del cap. Estem fent una reconstrucció policial. Fora d'aquí, o els arrestos per obstrucció a la justícia poètica. Ja no sé ni el que dir. La reconstrucció no l'hem de fer a civis. Això sembla una performance. Jo ho feia amb bona voluntat, però si no li agrada, no ho tornaré a fer. On estaven? Disculpi, inspector, és que no ho trobo. Algú recorda què ha passat just quan s'ha marxat este parell? Algú? Que han tirat? Molt bé. Sap, senyor, és sorprenent la de coses que se n'oblida la gent, que se n'en recorda la gent. Però tothom s'obliga de comprar un numeret per a la rifa. ¡Lo confeso! ¡Soy culpable! Me has tirado de la cadena del váter. I què ha passat quan has tirat la cadena de vàter? Tothom sap el que passa quan s'estira de la cadena. Jo ho sé. Doncs que tot se'n va cap avall fent flop. I després la cisterna comença a omplir-se i està tot preparat perquè un altre... Prou! Què ha fet després d'estirar la cadena? He tornat aquí, me n'he recordat del cotxe i he sortit per canviar-lo de lloc. Ara sí! No. Que no. Què ha passat? Un maletí que me diu algo de
Miqui, apunta que hem de comprovar això de matí, d'acord? D'acord? Molt bé. Vostè ha vingut fins aquí. Ha posat una cosa dins del maletí i s'ha anat. Però què ha passat després? Doncs això, que me n'he anat. No. Què diu, senyora? Que l'ha besat. Qui ha besat? Ha besat aquí. Alicia? Aquella senyora diu que t'ha besat, Alicia. Sí, i esta també. Escolta, fresca, que quan algú me besa jo me'n recordo. És mentida. No sé com pots recordar-te si t'has tirat a tots els homes de la província. I tu, la veritat, Toni. Oh, si jo per fins ara estic fora. Miqui, apunta això. Sí, que Llorenç besa la del pèl blau i se'n va. Y aleshores, sí. Me recordo perfectament. Sí, jo l'estava afeitant a vostè. I aleshores la música ha tornat a començar. I nosaltres li hem dit, vostè es pensa aquí que ara tornem. I després hem dit, Pugem a dir-li a Isabel que, per favor, no faça tant de soroll. Que sí! Ara tenim ben furiosos. Ara estaven furiosos, potser una mica atabalats. Què s'ha notat? Ja tenim a 3 fora de la perruqueria. Què ha passat després? Jo he portat a la senyora Surroca a la secadora. He vist que vostè se n'anava, li he dit a la Sandra que sortia a tirar la paperera i això. I has tirat unes tijeres a la paperera. Que diu que unes tijeres les he tirat perquè estaven trencades. Perquè eren del xino, efectivament. Però molt de parlar, però hi ha una cosa que no han recordat ningú de tots vostès. Hi ha hagut una telefonada. Sí o no? Però no era per a mi, era per a la senyora Surroca. Sí, i a més era molt estranya, perquè a mi m'ha paregut que era la veu del senyor Surroca, però em preguntava per Lili. I la senyora Surroca no s'ha volgut ficar i jo li he dit que no estava. Un moment, però qui és esa Lili? Sàquia, em deien així a les teresianes. Després de la trucada ha sortit el senyor comissari i 5 segons després l'Alicia per les escales en les tisores. Les tisores trencades. Miqui, apunta això. Aire. Un moment. Us he això apuntat? Sí. És que això de la venir darrere és tan difícil. Sí. Molt bé. Ja estem tots fora de la perruqueria, menys vostès sí. Què ha passat després? Ai, no res, ens hem quedat aquí les 5 la mar de tranquil·les, veritat, Agustina? I aprofitaran per descansar una mica la vista. Segur que s'han quedat inquietes? Sí? No. El públic té raó. La senyora Remei volia anar al magatzem i jo li dic que no podia anar perquè era una zona privada, però ella no m'ha fet cas i se n'ha anat corrents cap a dins. I jo darrere d'ella. Ai, què passa, m'avorria? Que vostès no s'avorreixen mai o què? Pues ja està. I ara sí, ens hem quedat les 3 la mar de tranquil·les. Què ha passat? Ha sortit? Ai, sí, segons les anotacions de la senyora Encarna, Blanca surt a demanar sal de frutes a la Alicia. Sí. Me recuerdo que me incorporaron manejado como un pop y demanaba salsas de frites y quedaba ¡Santa Alicia! Y no les veía. Y después les solté así y me desmayé. I ara sí, ens hem quedat les 2 la mar de tranquil·les. A veure. Ah, sí. La senyora Surroca fa una telefonada i està donant tot apuntat. És una pinya. Gràcies, Miqui. Ai, si és veritat, me n'havia oblidat. Me n'he adonat que feia tard i he trucat a casa per dir que em feia tard. Digue'm, pensar si no em parlen tant. Amb qui ha parlat, senyora Surroca? Ha de haver un xofer. No era el seu xofer? Un moment. Qui era? El seu amant. ¡El seu amant! Sí, el seu amant. Un moment, a veure, aquestes acusacions no es poden anar dient així com així. Què ha dit per a pensar que era el seu amant? Molt bé.
Molt bé, m'està fent una trucada. I què ha passat després? Que ha robat una botelleta? Que ha robat una botelleta? A veure, un moment, això és interessant. Què diu, senyora? Que ha robat una botella de perfum? Sí! Ui, mira, una altra que toca el piano. Mire, senyora Surroca, que diu aquella senyora tan agradable. Ai, Tania, estimada, estava olorant els perfums i ui, m'he posat la botelleta al bolso sense voler. Ai, mira, doncs, sense voler, i la carregaré al seu cotxe. Gràcies, diu que sí que pleten. Per cert, a la web de la nostra associació tenim una mistela boníssima de proximitat, només per 7,95 € la botella. I després que la Lili ha pispat el perfum, què ha passat? Ah, després és quan este senyor ha entrat corrents a la perruqueria. Sí, he entrat a la perruqueria i he anat a l'aigüera. Ah, no? ¿Qué ha pasado? ¿Qué? Ven aquí. Ven por la esquerra. Sí, he entrat en aquella borda. I què? Home, això és una cosa molt important, senyor Llorenç. Quan s'han anat, han sortit per la porta principal. Per què han sortit per la porta lateral? Quan he anat a aparcar el cotxe net allà, i vore tota aquella sagnada, he buscat el camí més curt per contra abans i rentar les mans. És això veritat, amiguí? Sí, jo no he vist com està allà, però sí que l'ha vist entrar per la porta lateral, aguantant-se el dit. Després buscava les tirites i la senyora Neiley m'ha dit que les busqués al magatzem. Jo he sentit l'olor de cremat i he fugit per si era la secada. Ai, sí, l'olor de cremat. Jo he anat corrents a veure el que passava i m'he trobat a la senyora Blanca, tota blanca i hasta el saludeu. I aleshores ha sigut quan nosaltres hem entrat per eixa porta. Ah, sí. Un moment. M'han saltat al damunt perquè jo entrava per esta porta i ells venien d'aquí. Aquí cadascú entra per la porta que vol i en canvi a nosaltres sempre ens fa entrar per la mateixa. Un moment, Marcela. Han sortit així disparats com uns bojos. Vull saber què ha passat exactament quan han arribat al pis d'Isabel Gómez. Però és que no hem estat al seu pis. Sí, que heu estat al seu pis, que heu escuchat a fer la calla d'una vegada per totes. Sí, però encara no m'he vist per aquesta porta. Hem començat a notar una olor a cremat i dic, ai, què serà això, per favor? Era horrorós, pensava que se quemava l'edifici. Sí, hem pujat les escales de 3 en 3. Quina fumarrina! Tu saps ese fum blau que surt de les coses quan es cremen des del forn? Vostè ja sé que ho sap, que ha anat a la seva casa. No se veia res! La qüestió és que hem cridat. El gulaç! Hem anat els cares damunt cap a la cuina, però massa tard. El gulaç, inservible. Hem obert les finestres, hem netejat la cassola. Hem baixat les escales i m'ha pujat una bofrada de les aixelles. Sí, és que no hi ha res pitjor que ver descabells una persona a la que li fan pudor les aixelles. I per això hem vingut així perquè guardem el desodorant al magatzem. Sí, diguem no sé què, del gulaç i no sé què. I jo l'he posat. Aleshores és quan Alicia està cridant, comandant. Ai, sí, i tu t'has desmayat. M'ha fet gràcia que no s'has desmayat que no fos jo. No recordo haver entrat cridant i haver-me desmayat. Quan et desmayes, pots prendre la memòria. T'ho diu una professional. Jo sé com ha passat. Ho he sentit des del magatzem. Primer he sentit després he sentit socors i després he sentit auxili! Jo m'he espantat molt. Sí, has entrat corrents cridant. A dalt! A dalt! Sal! Isabel és morta! Han matat Isabel! I després l'has mirat a ell i has dit Eduard! I t'has desmayat en els seus braços. I després vostè en els meus. Per favor! Aleshores ha entrat vostè. Qui es mova és home mort. Bravo! La retraducció ha sigut un èxit. I ara que ja sabem el que ha passat, és el moment de saber per què. Inspectora, ese es el... Vicky, gira, que se sopra. Baixa l'arma, per favor, una mica de professionalitat. Sí, perdone. Soc el doctor Carreras del Departament de Psicologia Forense. He vingut a avaluar l'estat mental dels testimonis i dels agents, si és necessari. No és necessari. Ho dic per aquesta gent. Apuntar amb una arma hauria de ser proporcional al risc potencial de la situació. Jo només volia protegir els així presents perquè ha hagut un assassinat i hi ha hagut un assassinat. Ah, i esperem que sigui l'últim. A veure, què hi ha per així? Comencem!
professional. Obri i tancar, obri i tancar. Vostè es desmaia amb molta facilitat, veritat que sí? Sí, soc una persona impressionable. Has sentit parlar del síndrome de la culpabilitat reprimida? És quan la ment per no enfrontar-se a l'horripilament del crim, com clavar unes tisores, es desconnecta, fa clic. Oh, mira amb la mà, expulsa l'aire. No sé què m'està passant. Però què està fent? Silenci, expulsa l'aire. S'ha desmayat! No, l'he induït en estat d'hipnosi profunda, li anirà molt bé. I vostè té l'expressió d'algú que amaga un secret. Però què dius, imbècil? Quedaré mentre dure la investigació. Els he de donar molta ajuda. Podem proseguir. Doctor Carreras, Digue'm, comissari. m'ha impressionat el seu diagnòstic. Però, ese bigotet és reglamentari? Però aquí tenim aquí al nostre amic periodista. Ai, és que m'ha fet mal, que el tractament que m'he posat és boníssim. M'ha costat 5 euros. Pero ahí vale, pero inspectora, usted me ha dicho que tienes el perímetro, pero no m'ha dit de quin perímetro es tractava, que jo no sóc un pont. I vostè... El perímetre és tot el perímetre, idiota! I vostè no veu que porta plata i diners, com podia saber jo, que no era un metge? A veure, vostè se m'ha colat no una, dos vegades. Vostè no sap el que és això. Vostè sap que tiene que justificar la fallada del perímetre per triplicar. Perquè, clar, vostè és un actor, és un creatiu, i això vostè no sap el que és perdre un fin de setmana amb Mac. Fastidiat Ui, m'està donant una d'idees? El policia entra en crisi. És el monòleg d'un home trencat. Oh, la burocràcia, la pressió del sistema. Ai, té botat, digo. Ai! I què fem en la hipnosi de Blanca? Ui, ja es despertarà. Nena, tinc massa poc casa. El dia d'avui està resultant molt, però que molt complicat. No es preocupe, comissari. Seguirem amb el procediment. Però on anàvem, Encarna? A les perquès. Fins ara he sentit moltes coses, però jo estic segura que tots vostès deuen tindre moltes preguntes. I qui no les tingui ja les pot anar a pensar. Sí, ara, a partir d'ara, vostès poden preguntar el que vulguin i a qui vulguin. Yo no I també pienso volver formular a les interrogatorio y me vale tu casa. Però què dius? Ja està bé! Que tothom vaya al seu lloc, fuera! A seure! Es que tinc els nervis nerviosos que no te'n surts a dir. Inspector. Comissari, inspectora, tinc l'informe del laboratori. Pots llegir-lo, Miqui. Enseguida. Procura no equivocar-te de línia. La mort d'Isabel Goula ha sigut instantània i a conseqüència de múltiples ferides d'arma blanca a la banda esquerra del coll. Les ferides han sigut profundes en trajectòria descendent, o sigui, cap a baix. L'arma del crim ha sigut identificada com unes tisores de perruquer de 18 centímetres. 18 centímetres! No s'han localitzat empremtes digitals i, d'altra banda, tota la sang localitzada al pis de la senyora Goula pertany al mateix grup sanguini. Es manté la hipòtesi de que la mort ha sigut entre les 4:15 i les 4:30. Oh, bravo, Vicky! Bravo! I ara passem a les preguntes de tots vostès. Ja ho saben, alcen la mà i us donarem la paraula. Molt bé, aviam. Aquell senyor. Aviam, molt amable. Digui la seva pregunta. Yo tengo una pregunta. Sí? ¿Por qué el señor comisari dice Romerales? Romero, és fàcil. Romero. Perquè vostè estava a la peluqueria molt abans de que es cometés l'assassinato. Ah, molt bona pregunta, senyor. Molt
una cita amb el senyor Llorenç. I què? La senyora Goula estava convençuda de que seria víctima d'un xantatge. Suposat xantatge. I per això Mick i jo hem arribat aquí a les 3. I el xantatge... Suposat xantatge, Suposat xantatge. Es referia a les cartes que va entregar el senyor Llorenç a la policia i que, segons pareix, van ser escrites per la senyora Goula a la senyoreta Alicia Marcos. El desplaçament del comissari és confidencial i a vostè no li interessa en absolut. No, el senyor només volia saber lo del dispositiu policial. Res més. A veure, un moment, aquesta senyoreta d'aquí. Sí, perquè la senyora perquè arriba amb la targeta a sa casa. Perquè ha arribat amb una targeta. Sí, És el que té servits. Vostè rica no fa cara. Vostè no té tants diners com jo, per això no ho sap. La gent no para de trucar i molestar. Per això jo sempre m'apunto el número 9. Canvien constantment de número. Hi ha un número escrit en bolígraf. A mi personalment, això de que canvien de número em pareix una excusa barata. A mi també m'ho sembla. I llavors tindríem que veure de quina manera podem saber si realment la senyora Surroca ha trucat a la seva casa Pot pujar, o a un senyoreta? altre lloc. Pot pujar, senyoreta? Si volen, Un aplaudiment. Voi podeu ficar els altaveu si volen. Ah, sí, és que així tots podrien escoltar la conversa. Evidentment, xato. Ara per als possibles per a lo bèstia. Ara, veritat que vostè ha parlat en esa veu tan clara i bonica? O continuarà fent per que tot el món la puga sentir? Ho farem per ell. D'acord. 9, 4... Saps com funciona, això? Tres, 6, 5, 2, 1 i 2 números més. Jo demanaria una mica de silenci durant esta comprovació a la resta de testimonis, d'acord? Pregunte per Manolo. Digue'm, Hola, soc Manolo. com diu? Manolo. De part de qui? De la senyora Surroca. De la senyora Surroca. No. Vostè no és la senyora Surroca. ¿Por qué no? Pregunte qui és ell. ¿Quién es tú? Jo soc Tomàs, el jardiner del senyor Surroca. ¿Se confió a Manolo? Ui, en estos moments descansa perquè ha tingut un dia molt atrafegat. Pregunte per què està tan cansat el senyor Manolo. ¿Y por qué está tan cansado el señor Manolo? Ah, és que li ha fet una revisió completa al cotxe de la senyora. No sé si m'entén. Ara anem a fer una comprovació molt important. Pregunte si la senyora Surroca ha trucat a casa seva entre les 4 i 4 i mitja d'esta tarda. ¿Ha trucat la señora Surroca entre las 4 y las 4 y media a sa casa? Sí? Ai, i com ho sap? És vostè bruixa o què? M'ha deixat flipat. Digue'l adéu i gràcies. Adeu. Moltes gràcies, per tot. Adeu. Adéu. Sí, moltes gràcies per la seva paraula. Que necesitarem el teléfono. Miqui, per favor. ¿Es un Vidal? Que la seva tranquil·litat, les estanteries ja estan totes netes i endreçades. Totes? Sí, el senyor Amador m'ha ajudat. Ho has deixat perfecte. Veus com pots, Amador? Però és que volia ordenar els productes que eren una degradació cromàtica. Com han fet els artístics. Però és funcional. L'art i la poesia te les guardes per a les altres coses. Inventa-les, que no se l'inventen Per cert, el senyor Amador arregla l'aixeta i el soroll del desaigüe. Acostada. La Iceta mostrava certa resistència al canvi, però la convençuda en una carraca del dotze. Ja recollit les ferramentes i ha ganat el terra.
si cal, per no xafar la teva ordre. Señor Lorenz, después de guardar una cosa a la maleta, ha pasado por detrás de los carriles en el Què ha passat vostè per detrás? Jo crec que això no té cap rellevància als cas, No, següent pregunta. Abans aquí he sentit que preguntaven per los delantals, per què? No és així? Per què s'han tornat sense adelantar? Molt bé. Molt Mire. interessant la pregunta. Mire, no faça mai res quan estiga davant. Sí. Estaven tan esperats amb aquella fumardina que m'han anat a llançar el bolatge al poal del fem sense obrir la tapadora. I ens hem fet un embolic i han acabat tots davantals tacats sense un cromó. I? Doncs que ara els davantals estan al poal de la roba bruta. I on està el poal de la roba bruta? Al bany, on el té vostè a la taula del menjador? Miqui, per favor, puja dona a veure si trobes un parell de davantals dins del poal de la roba bruta. Ara. Home, no feia falta baixar el poal. Són estos els seus davantals? Sí. Ensenya els testimonis. Què? Estan tagues de ros perquè hem fet servir una paprika extra. Bueno, Miqui, que porta els davantals al laboratori per analitzar-los. Enseguida. Este senyor antes també comentava que perquè Alicia havia pujat dalt si sols anava a tirar la paperera. No és això el que comentava? Sí, correcte. No era nada tirar la papelera. La papelera era una excusa per a sortir d'aquí. Per a què? Vostè l'ha vist com han sortit els tontos, però tots ells ho han vist com han sortit. Hem sortit normals. Però un ton normal, que no sabia què éreu capaços de fer, perquè l'Isabel i vosaltres us passàveu el dia barallant-vos. Som mediterranis, parlem fort. Fort! Vinga, home, que l'altre dia us vau barallar de tal manera que l'Isabel ens va tallar l'aigua en plena faena. Ui, l'hauríem matat! Interessant. No, comissari, no apunta això. Bones mans, senyor comissari. Amb les orelles no s'ha fet res. Aquí té la paperera i les tisores trencates. ¿Te parece? Dale. ¿Cuánto cuellas te cruces? Es que trae la casa. Te va a pasar, pero se va a moure. Al signar la recepció. Però que no pot passar, però con collons de trincadete. No sé. Què? M'ho firma o no? No! Vaja. Va, el pollastre, ¿viste què és, això? Un pollastre, ni cap pollastre no que Isabel Goula. Qui de vostès es diu Isabel Goula? Això és l'escenari d'un crim. Isabel Goula és morta. Fantàstic! No, si és que porta un dia... No, si això em baixarà a la mitjana d'entrega. A veure què poso jo ara. Incidència, client absent per defunció. Però us creu que si seguís així, a mi me'n tiraran de la feina. El que es quedarà sense feina seré jo. Ara em fiquen que la clienta està morta, però que no està absent. Vinga, va. Que no, si diuen que les coses estan per ajudar les persones. Jo li ho pagaré. Ah, no, si vol treure una persona no autoritzada, en descompte del menú del sou són 25 euros amb suplement. Pues De sobre a mi és una pasta. Pues li dóna 25, no, li dóna 7 més. Ah, si intenta subornar-me, el denunciaré a la policia. Però no me policia. No, ara no puc fer res sense l'ok del sistema. I tinc comunicat amb el suport tècnic i diuen que tardarà 20 minuts perquè falta personal. No, Miqui, és que... no te sentes a la cosa. Ah, no! Si em treuen de la geolocalització abans de rebre l'ok de la central, bloquegen el compte. Si em bloquegen el compte no cobro. Si no cobro, us denuncio tots vostres per lucre cessant i danys patrimonials. Vostès mateixos. Jo ja no puc més. Prou, Es donen prou. Escolte, David, Digue'm.
Vostè no se'n pot anar fins que el suport tècnic li conteste, ¿verdad? És la normativa. I nosaltres no podem tindre un civil sol per l'escena d'un crim. És un conflicte de competències. No se resoldrà així. Vicky, manilla ni que te dus al magatzem. Gràcies, comissari. I pare de plorar. Ai, Considero una retenció administrativa per custòdia de proves. Però que conste en acta, jo només volia fer la meva feina. Vinga, va, David, anem-ho. Molt bé, i una vegada resolt este conflicte de competències, seguim amb les preguntes de tots vostès. ¿No será que el problema es que yo ni agrado? No sabía de ese. Es para el señor del anticuario. ¿Por qué tiene la herida en la mano derecha? Si esto ocurre, cuando se coge unas tijeras, se puede cortar. Si la herida es... Usted pregunta si es esquerrada o derecha. ¿Cómo se la ha hecho realmente? No m'ha agradat això. A veure... Hemos contraatacado la bomba de que pasaba pel carrer i detallat en les seues ulleres trencades. A veure, aquí vostè me pregunta pels guants de la senyora Surroca, no? Pregunta si tenien sang els guants de la senyora Surroca. I ara s'haurà equivocat. Senyora, deixa els seus guants. Així té. És veritat, quan es queda? Què és això? Això? Això és que abans de dinar m'he pres un còctel i m'hauré tacat en la cigareta. Cristina, el pintallavis del seu Manolo. Insolent! Següent pregunta. A veure, següent pregunta. No vostè, m'ha preguntat abans, no vostè. Sí, que ara sabia que el paperet que li havia donat el senyor Llorenç a Alicia, que on se l'havia ficat, no? Vostè va preguntar. Sí, on s'ha ficat el paperet la senyora Alicia? On se l'ha ficat? A la pitradera. A la pitradera. Mira, que me guardes ese secret que te he fet així. Marco, el paper. Chicholina! ¿Podría contar, señor, por favor, y a la señora? No. Va, por favor, un aplauso. ¡Sí, hombre, qué es! No et preocupes, el metge diu que no és gonorrea. Molt bé, senyores i senyors. Volem agrair les seues interessants preguntes, però ara ha arribat el moment. Ara, sabem el que ha passat i sabem els perquès. I ara han de decidir vostès, com també han de decidir fer-se socis de la nostra revista mensual. Molt bé, vostès esta nit votaran a la persona que creguen que és la principal sospitosa de l'assassinat de la senyora Goula. Perdona, tu te votaràs. Ja som sense voler, punyeta! Ai, no se podrà matar! Perdona, pobre meu! ¿Qué te de perdonar? Que t'estaves ajupit, em sacava la caixa de les ferramentes! Son estos mis mans. Es que em fan tremolar i em reconforten. Ai, de verdad!
Gran regals de la vida, comencen un xicotetes coses que no volem. Dius unes coses, Amador? En vez de flaixeta jo reparava un torrent d'amor que li regava. Han absorbit en una dolça espiral el desaigüe de Cupido. Un viatge triomfal. Siguiendo rius, fossos en un sol mar. Aigua amb aigua, sense mai parar. No tinc coses, només tinc metall. Però està eina no farà el treball. Està clau nostre entre revististes. Obrir la porta d'aventures imprevistes. Acceptes viure-les amb mi? Accepto! Si no pots amb el teu enemic, emporta-te'l al llit! S'alegrem molt del seu amor, aventura o el que siga, però estem enmig d'una votació crucial, així que serà millor que procedim. Té raó, inspectora, té raó. Les recordem que els sospitosos són Alicia Marco, els germans Toni i Tania Vidal i el senyor Eduard Llorenç. Ja s'han explicat les raons per les quals la resta dels implicats només són còmplices de ser ajudants de l'autèntic assassí o assassina de Isabel Goula. Ja ho saben, tenen un vot cada un, només un. Com que ja han votat dues vegades, tindrà problemes. Molt bé. Jo contaré aquesta part i tu, Amanda, conta aquella. I tu, Encarna, apunta. Molt bé, perfecte. Molt bé. Qui vota per que el principal sospitós de l'assassinat de la senyora Goula és el senyor Eduard Llorenç, que alça la mà. Tampoc és un mercat això, el que els amics. Jo no he vist la gràcia de llogue, senyora, ni se ja m'ho vaig a És això. I ara, qui vota per la senyora? Que hi ha un informe de laboratori. Informe definitiu de laboratori, inspector. Espera buscar un tema. L'hora exacta de la mort entre les 4:15 i les 4:30. Molt bé. Gràcies. Vostè, senyora Sorroca, ha entrat? A les 4 senyor comissari. Moltes gràcies. Ja ha sigut l'últim en arribar. Per tant, l'assassinat només pot haver estat comès per algú que ha sortit per esta porta entre les 4:15 i les 4:30. Jo no he sortit en cap moment. Jo només he anat al magatzem. Bueno, i la iaia Agustina tampoc ha sortit, Mira que volia pujar a buscar magdalenetes. I el tant, he sortit en blanca, però segur només on estan. Bueno, 43 segons, exactament. Sí, i els observadors exteriors confirmen que Blanca l'ha pujat per les escales. Confirmen vostès que tot ha anat com s'acaba d'explicar? O confirmen? Sí. Aleshores queden vostès descartades com autores materials de l'assassinat d'Isabel Goula. Perfecte, doncs me'n vaig a les Canàries. No tan ràpid! Els necessitem com a testimonis. I no queda descartat que siguin còmplices de l'autèntic assassí o assassina que està entre nosaltres. No. Fins i tot es podria tractar d'una conspiració conjunta contra la senyora Goula. Una conspiració! Ai, Toni! Senta, que conspiraran ustedes. Molt bé, seguim amb les votacions. Ja han votat per el senyor Eduard Llorenç i seguim. Ara, qui vota per la senyoreta Alicia Marco? Usted té un problema de superació, I aquí n'hi ha un que ja ha votat antes, jo ho he vist. I finalment, qui vota per els germans Vidal? Jo així el conec, per això s'ha voltat. Perdona, Santo, que si n'ha vestit també de conec. Ya me costará conectar el intercambio de parelles. Molt bé, ja tenim... Ja tenim un guanyador. Volem tornar a agrair la seva participació. Ara podem procedir. Sí. Aviam, el guanyador és el senyor Llorenç. Jo! Oh, sí, vostè. És el que ha sortit més elegit.
Sí, però per què? Home, perquè no me ha matat. Només le han votat com a principal sospitós. Per sort, si vol arrestar-me necessitarà alguna evidència. I ha dit res d'arrestar-le. Només he dit que ha sigut votat com a principal sospitós. Sí, però per què? Perquè vostè té antecedents, Llorenç, i perquè és un mentider compulsiu. I només per això pensem penjar-me l'assassinat? Home, presenta alguna evidència. Un primer. Vostè tenia una cita en la morta justament a l'hora exacta del crim. Però resulta que jo no estava a l'estava aquí baix. Cosa que es porta al punt segon. Durant la reconstrucció ha fet tot el possible per confondre's amb les seues anades vingudes. Vostè podia haver pujat dalt, matar-la i posar el casset en marxa per a tenir coartada. La música ha començat a sonar després que jo he tornat del lavabo. Perquè la gravació té un tros en blanc al principi. Una coartada perfecta i falsa. D'acord, jo podria haver-ho fet. Però també estos dos monianos han tingut l'oportunitat. Però sap una cosa, estic segur que no ha sigut ningú dels que estem aquí. La gent normal no va clavant tisores als colls dels altres. Això en teoria. Doncs, ja que parlem de teories, ens donarem prova. Estic convençut que Isabel Goula s'ha suïcidat. De veritat? Un suïcidi? Amb tisores? Això sí que és original. M'explico, estava com una cabra. L'única cosa que li excitava era jugar nosaltres. És veritat, li encantava manipular. Primer, visi les cartes no enviades dins de la classe. Després en truca. Avisa la policia acusant. Canvia el testament. I quan els té a tots ballant al seu ritme, organitza el concert final. El de la venjança. I aleshores què fa? Per fotre's la vida a tots, agafa unes tisores i se m'esclava el coll. Diverses vegades. Bravo, Llorenç. Molt creatiu. Però això no s'ho creu ni vostè. Ai, hasta l'Agatha Christie ho trobaria extremadament vulgar. No ho sé, pot haver passat així. Era capaç de tot. Mire, senyoreta, no ajude tant la seva amigueta i ajudes a vostè mateixa que està posada en un bon embolic. Vostè ha sortit d'aquí amb una paperera que no ha tirat. Ha pujat al pis. Com ha entrat? No, té claus del pis? No, la porta estava oberta. I he cridat, Isabel, i se li donja aquest. Silenci. He obert la porta i allí estava ella, estirada sobre la catifa enmig d'un basal de sang. I després? Passos. He sentit passos a l'escala. Potser érem nosaltres que baixàvem del nostre pis. Sí, perquè he tancat la porta i els passos s'han perdut. Jo volia que la trobés, volia que tothom pensés que jo l'havia matat. I això què ha fet, senyoreta Marco? Matar-la per seus diners? No puc haver-ho fet, no se senten que jo no vull res, Isabel. L'estimava i prou. Ha quedat demostrat que ella l'estimava molt. Ja sé el que pensa, no es pot ser amiga d'una altra dona sense que la bòfia. Pensa alguna cosa que no és. No em negaràs que la teva relació amb la Goula no era personal. Molt personal, bon Déu. I la seva relació com era? La seva relació era tòxica, l'odiaven. Va començar sent la seva millor amiga i l'han acabat odiant amb totes les seves forces. Ui, però què et diu? Potser havien tingut alguna discrepància, però... Discrepància, hem pogut comprovar el seu comportament. Només perquè tocava el piano vostè saltaven amb una ràbia incontrolable. Exagera! Però si la volien denunciar perquè practicava. Practicar? Allà era un turment. És fora amb el cervell! Exacte. O sigui que han deixat d'afeitar-me a mi i han pujat escales amunt per barallar-se. Sí, però ella ja no tocava. Mira, una gravació ens ho ha dit vostè. I això els altres de cara més, prova definitiva de que ella es completava a propòsit per arruïnar-nos el negoci. I vostès consideren aquestes pesqueses evidències suficients? Ai, sí, padrí. No, el que fa decantar la balança és la manera com s'ha comès el joc. Unes tisores de perruquer clavades en un atac de ràbia, clarament és obra de dos aficionats desesperats com vostès. Inspectora, mira aquestes cares. Són cares d'assustit. Som capaços de matar una mosca. I vostè ho sap. Admetem que la Isabel sabia com enfadar-nos. Sí, es feia sentir desgraciats d'una manera... Que no ho poden imaginar. Però mai. Mai li haguem alçat la mà. Ja se sap, germà Girada, els gossets més inofensius són els que acaben mossegant. Però que no li mataven si els dos se van a entrar. Sí, quan he vist que esa puerta valorada no curás cremarse y entonces yo no la podía llevar al puesto. Altra vegada el puto Ulans! Ai, estic farta! És que això no s'ha anat qualsevol altra idea del cap. Sí, ja no penso més en la Isabel havent de sacar el sopar. I això ho fem, però va saltar. Jo estava cremat. I què ha passat després? Que se'n recorda de vostè i hem tornat. Bé, d'acord. L'inspector i jo hem de sortir un moment a tindre una conversa privada. Quan tornen aquí, tots quedaran lliures. Amb una excepció. Un de vostès serà arrestat per l'assassinat d'Isabel Goula. Niti, controla el perímetre. Tot el perímetre.
Que no es mogue ningú. No m'agrada això, jo me vull anar a les Canàries. Pena, però si no es pot així. ¿Qué hago de pasarme a mí eso? Què ens està passant a tots, senyora Blanca? Que no puc cantar tanta canció, collons. Prou, no hi ha massa temps. Parla per tu. Això faré, mantindré la meva teoria del suïcidi. Isabel Goller, acabes de fer qualsevol cosa. Fins i tot que clamor sobre els títols del coll, no? Només em vas enganyar al principi. No vas aconseguir que volies d'ella, veritat? No hi vaig voler res d'ella. El gran pla del xantatge. Quin fracàs. Alicia, vigila el que dius. Mai no més gran sota del tu, com és que inclús tu m'has tapat. Eres patètic. Soc capaç de sortir-me'n tot sol, millor que una desgraciada com tu. Senyor Llorenç, no m'estan així mentre insulta aquesta dona. Oh, és el que s'ha contat. Tu calla, Doni. Sí, millor que calleu, que sóc l'únic que volia veure la mort d'Isabel. Oh, què estàs insinuant? Estic al corrent del vostre passat. La Isabel m'ho ha explicat tot. La vostra llarga relació d'amor i l'odi. Calle! Vostè no la va conèixer de veritat. És incapaç d'entendre la profunditat de la nostra relació. Durant anys vam ser a segons. Vinga, va, riu, fes el xoguet al teu amic. Vai, vas que per Isabel és un xoguet. Vinga, digueu tot, parella de frustrats. Però no deixeu que us pareixi. Ai, no ho permetrem. Alicia, quan acabi tot això, agafes el teu xampú Johnson i vols al cap d'aquí, mala pècola! Tranquils, que me n'aniré. Que sapigueu que si jo em vaig aquí a aquest lloc s'acona. Perquè jo soc l'única raó per la qual esta gent encara ve aquí. Però penses que no sabem per què volies fer-te amiga de Isabel Goula perquè es volies fotre el negoci? Sabies que el contracte de perruqueria depenia d'ella i que et feies íntima amiga seva et donaria la perruqueria. És veritat, tot això? I a tu què t'importa? Que no eres el meu amic i amic. Això és una idea absurda. Ah, sí? Doncs era la teva gran idea. Alicia, en una època confiàvem en tu. Pensava en fer-te la nostra hòstia. Vinga, miràs, i us aneu com a socis, sou patètics. Tot el món pensa en el mateix, Alicia inclosa. Calla! Calle! Calle els dos! Però què teniu, què us passa? Hem intentat tirar endavant este negoci. Ens ha ocupat tot el temps. Hem deixat enterrats els nostres diners. No podem quedar-nos de braços cremats veient com se n'anava tota la merda. Oi, això de vos els diables, que si guardeu l'esperat judici. Les necessitarem. Què pionareu sent vosaltres? No sou un bèstia parell de rates que mai els irà del fem. Això no m'heu diu la cara parella de desgraciats. No tens res. Eres un lamentable que mai alçaràs el cap en la teva vida. Eres insignificant, una escòria miserable, no em volia la teua mare! Calleu! Teniu el mateix to de veu que ella! Es pensava que em tenia lligat de mans i peus, però mai em va conèixer de veritat. I tu tampoc! Quiet! Tira les tisores. Però, què passa si només volia que callés? Com una matada, Llorenç. Tenim més proves que l'inculpen. Ella ho sabia tot des del principi. Confesse. Intentava mentir-te la cambra, però ella se'n reia de mi. I què ha passat quan ha pujat? I ha anat d'escales amunt. La porta estava oberta i he entrat a la sala. Allà estava ella, asseguda al sofà, un somriure de suficiència, i no tocava el piano, no. Estava esperant. I li he dit, Isabel, parlem com persones adultes. Si vols diners, arribem a un acord. I què ha dit ella? S'ha ficat a veure la rialla de misàntropa, aguda, peridora, igual que la de la meva mare, quan... I aleshores ha dit, un acord amb tu, però si eres un pobre desgraciat, Eduard, un estafador de sisena categoria. Només t'he seguit el joc per divertir-me i veure fins on arribava la teua mediocritat. No podia creure el que m'estava dient. M'estava humiliant. Em sentia insignificant. I ha dit, vaig a telefonar a la policia. Vull voler comptar les cenes mentre pique les manilles. No eres un home, Eduard, eres un fracàs. I he sabut en aquell moment que he vist la tauleta de les tisores de l'Alicia quan li tallaven les puntes. I he sentit una ràbia que em pujava pel pit, una ràbia antiga. I he pensat, ningú em xafa, ningú se'n riu de mi, mai més. I m'he llançat damunt d'ella. Ara callaràs, ara em respectaràs! Senyor Llorenç, queda vostè detingut per l'assassinat d'Isabel Goula. Vicky, cosa importante. El cotxe està esperant. No em toques, he caminat tot sol. I de vostès,
Me'n recordaré tota la vida. Just Marc. D'acord, senyores i senyors, han descobert l'assassí. Però abans de que se'n vagi, hi ha una cosa que hauríem de saber. Sí, avui vostès han decidit que l'assassí de la senyora Goula ha sigut Eduard Llorenç. I demà, vostès o els seus amics poden decidir que l'assassina sigui la senyoreta Alicia Marco. O també podrien ser els senyors Toni i Tània Vidal. O fins i tot podria ser la senyora Surroca.